si es digués que avui us he portat una persona que fa aquesta base rítmica ell sol amb la boca... Home, doncs que... Doncs que entri. Que passi ja, que ens ho faci a veure. On és? Aquí. Ha vingut l'Uri. Hola, Uri, què tal? L'Uri és un beatboxer. Veig que ja ve amb el micro a la mà. Perfecte. Sempre, sempre. Molt bé, a la mà i al més a la solapa, perquè res no falli, eh? De tot una mica. Molt bé, molt bé. A veure. L'Uri és un beatboxer, i és que el beatbox és una tècnica instrumental que imita el que seria una bateria o una base de... Sí, sobretot una bateria, però només amb la boca. I té tota una sèrie de tècniques. Avui li he demanat a l'Uri si ens podia ajudar també per ensenyar-nos a fer beatboxing. Jo no ho faré, perquè jo sóc el pianista del programa, però sembla que vosaltres dos ho podríeu fer. Perquè fa molt temps que fas això del beatboxing? Sí, ja m'he dit que ho fa uns 12 anys així, que ho vaig descobrir. I vius d'això? No, ara mateix no, però aquí al nostre país és difícil, però bueno, sí que et pot donar, és un extra, diguéssim. Escolta, i perdona, però com va ser que t'hi vas començar a dedicar, això? Bueno, vas una mica per casualitat, que uns amics de Barcelona, jo soc d'un poble de Piera, que allà no es coneixia gaire, però aquí a la ciutat tot s'avança abans, no? I bueno, m'ho van ensenyar i em vaig quedar al·lucinant. I vaig dir... Això m'agrada i això m'ho vull aprendre. M'hi llenço, eh? Doncs escolta'm, ens podries ensenyar alguna base facileta, eh? Més que res per... Has anat ja altres vegades a la tele per fer demostracions? Alguna coseta he fet, sí. D'acord, molt bé, molt bé. Perfecte. Diguéssim que els sons bàsics del beatbox és el bombo, el plat i la caixa, no? Sí, estàs parlant de part de la bateria, no? Sí, el bombo seria el greu. És la bateria... Exacte, el bombo seria el greu, el plat, que seria aquest so més metàl·lic, i la caixa que et donaria el contratemps. Són els bàsics. Que diguem que el bombo es faria com una lletra P, però apretant els llavis, deixant sortir l'aire molt a poc, però apretant els llavis, ara. És com una P. Després vindria el plat, que aquest és el més fàcil, és com la lletra T, no? Aquest és més fàcil, no? I després hi hauria diverses caixes, la caixa és un món, perquè hi ha moltes caixes, però la més fàcil potser és la lletra K, no? La K. Que és una K i una L juntes, no? Més o menys, però sí, la pots fer més K. Llavors, si ho unim, creem la primera base, quan jo vaig començar, per exemple, que és la... Aquesta és la inicial. Sí, seria una P, una T, una K i una T. Una P, una T, una K i una T. I repetim. Aquesta és la base inicial. A veure, doncs... Que tot beatboxer comença. Anna, prova una mica, va. En sèrio? Sí, arrelo. A veure, marca'm una mica. Primer la P. Molt bé, molt bé, home. Sí, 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 és això, és això. Molt bé. Però no corris, no corris. Sí, es pot fer més, sí. Canviar el tempo. Sí, que tendeixo a accelerar-me ràpid, eh? Per què? Però és normal, també, o no? Lo seu és mantenir sempre un tempo i ser bastant rítmic, però a mi també em passa, a vegades. Depèn si estàs al concert i hi ha la motivació aquella... La moció tira cap endavant. Te'n vas, te'n vas. Controlarem els tempos. Podríem fer una peça amb vosaltres, us sembla? Que fem una miqueta aquest... Melero, tu ja sense assaig ni res. Una cosa facileta. Un moment, què vol dir sense assaig? Vol dir que tu has assajat. No, no, sense assaig. Vull dir que a mi m'ho acaben de fer fent. Ah, val, val, val. No m'ha assajat ningú. Jo et proposo un blues, per exemple, que és així lent, sí? Per exemple, podríem fer això. Aquí ens has colat algú que no estava al menú, això, eh? A veure... De totes maneres, com que jo us volia demostrar que tot ve de la clàssica, el que farem ara, l'Uri i jo, que això sí que... Sí, ara nosaltres ens en retirem, que tampoc no és... I és que tractarem una mica de destrossar, que em perdoni també el senyor Wolfgang, la marxa turca de Mozart, amb un beatboxer. Doncs a veure, em sembla perfecte. Tu passa cap aquí i nosaltres ens en retirem. Efectivament. Sí? Va. Som-hi.
Timo. Molt bé, escolta, Uri, moltíssimes gràcies, que continuïs triomfant. Intentarem. A veure si algun dia, a més, et pots guanyar la vida, també, sí, amb això que, que tant t'agrada, que de moment ja ho estàs aconseguint. Sí, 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 és un hobby. I ha estat un plaer que ens hagis pogut acompanyar. Igualment. Mestre Pardo, gràcies, Anna. Jo ja me'n vaig cap a la taula d'actualitat.